miras para allá. Es mentira. Tres personas y ninguno sabe surtir ando. Joan que ha dit que tenia un atajo. Hòstia, aquí. Mira, Ivan. Aquí. Ni atajo ni hòsties. Es bueno, la nostra intenció és anar a Barcelona perquè sabem que el Ministeri de Turisme es gasta uns quants calerets a l'any en campanyes publicitàries per atreure turistes a Andorra. Llavors volem baixar allà i preguntar a la gent si realment han vist la publicitat, si coneixen Andorra i si pensen venir. Show de quelcom. Quelcom s'ha desplaçat a Barcelona, ciutat comtal. Volem saber què és el que pensen els barcelonins de la gent d'Andorra. Plas, plas. La nòvia, la nòvia. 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 Us farem una pregunta. Coneixes Andorra? Sí. Andorra, it's a little country. Sí, he esquiat una vez. No. No conocemos. Bueno, no. ¿No? ¿No? De Las Palmas. Sí, Andorra, sí. No pagan impostos, van molt bé, no? Allà a Andorra, se suposa. Bueno, se suposa. No? Sí, sí. Sí? Andorra, pues casualmente soy de allí. He venido aquí a pasar el fin, ¿eh? Ah, sí, es Andorra, sí. De vez en cuando va bien salir de allí, sí, sí. ¿Vostè és en Rosent? És en Rosent Victimetti, no? M'han robat la cartera, sisplau, ajudeu-me. Llençó les seves històries, sempre històries, vostè. Què li ha passat, ara? M'han robat el... Sisplau, ajuda, senyor. Que m'han robat el passaport, la cartera i caramelos. Hòstia, li han fotut el passaport? M'han robat tot. La cartera i el passaport? I els caramelos? És molt dolenta. Però, vagi la policia. On està? En seu, està cap allà baix. No, per aquí no, eh? No hi passi per aquí. I què penses d'Andorra? Mira, si la trobem tot allí! Pues tú muy guapo, en antes que ir allá y no sé, muy bien. No me agrado... No? No sé, no. Ah, bueno. I condueixen molt malament. Els cotxes que tenen d'Andorra condueixen fatal, tio. Sí? Sí, sí. Vale, merci. Que para comprar está bien. Sí, vosaltres sou d'Andorra, no? Sí. Què feu per aquí? Estem aquí estudiant a Barcelona. Estudiant, i què? Com us tracta la ciutat comtal? Bueno. Estan de pagesos. Sí. De pagesos? De pobre, no, de pobre. Sí! Sí! Hòstia, perdoneu, perdoneu. Un moment. Rosent, Rosent, un altre cop, què passa? Que aquí tenia el Tata, el meu cotxe. És un Tata. Un cotxe indio blanc, personal. Un Tata. L'he deixat aquí perquè m'ho estava lliure, aquí. No està. Però ja, en Rosent. M'han robat la cartera i tot. Aquí no es pot aparcar. No tinc el cotxe. Aquí no es pot aparcar, que no veu, que no es pot. És una entrada, això, és una entrada. Aquí posa lliure per entrar al pàrquing. Me l'han robat, segur, un delinqüent. Jo crec... Mira, mira, Rosent, mira. S'han portat la grua. No, que jo... S'han portat la grua. Rosent, el seu Tata, li diu Tata, se l'han portat a la grua. I on he d'anar? Pues, digue-m'ho, sisplau. Suposo que el dipòsit municipal. Dipòsit. Dipòsit. Ens trobem a Blanquerna, Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació. I hem pujat allà amb si aquí algú coneix Andorra. On és? Algú de vosaltres coneix Andorra? Sí. Sí? Andorra, sí, tots, diria jo, vaja. Alguna vez. Andorra, país. Però el... No. Sí, país. Andorra, más o menos. Heu vist alguna publicitat d'Andorra? Sí, per la tele, em sembla que sí. No, bueno. Publicitat d'Andorra, no? Sí, que et digui, vine a esquiar o alguna cosa així. No. No? No, no, no. ¿Ahora actualmente? Sí, o... Pues no me suena. Corte plazo, no? No. Que sea. Hombre, yo no he visto nada. No has visto nada. I que és aquí on et tracten de pagesa, no? Sí, una mica de poble, però no, bé, bé. Sí? Va bé? Estàs integrat? No hi vaig gaire, però bé, bé. No hi vaig gaire. Hòstia, un moment. Aquí ets en... Home, però què passa? Però si sou d'Andorra, no vosaltres? Que són Jaume Fardi. Que plas, que plum! Jaume Fardi, li passi Blanquerna. Què passa? Com va? Jo estic aquí perquè aquesta és la meva uni. Però què et penses? Jo he estat buscant a Harvard i Oxford i saps el que ha passat? Dic, mira, aquesta la tinc més a prop de casa, però me la compro, blas!
que surt del Blanquerna, no? Perquè clar, jo anava per Ferri Ports, anava per la Diagonal, i dic, saps què? Mira, he vist una caseta allà, amb il·luminació, que em dic, Jaume, Ferri, di pasti, Blanquerna, Tibidabo, pataplà! Escolta, però... després ens veiem, ja pugeu allà al Tibidabo i us ensenyo el que és el... La teva caseta està al Tibidabo. És una caseta d'estudi normal, eh? No us penseu tampoc que és res de l'altre món, vale? Bé, tot seguit, pujarem al Tibidabo, on Jaume Ferri ens vol ensenyar la seva casa d'estudiants. Ja podem pensar que sent Jaume Ferri haurà de ser algo... Aquest no és en... Sí, no? Rosent! És en Rosent Victimetti? Un altre cop? Aquí. Un altre cop, però... Encara no ha pogut solucionar el tema del cotxe? Calmis, calmis, calmis. Respiri, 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 Rosent. No se'm posi tan nerviós. Tranquil, tranquil. Papa! Expliqui'ns, expliqui'ns, què li ha passat? Està aquí el dipòsit municipal. Ah, ja ha trobat el dipòsit, sí. Ja el cotxe, no? Ja ha trobat el tata? Està el meu tata, però no tinc diners, no tinc res. Digo que no sóc el propietari, perquè no tinc el passaport. Hosti, ni diners. 190 euros. Clar, com que li han robat el passaport, com demostra que és vostè, sisplau, no? Sisplau, deixeu-me algo. Hosti, és que no portem res nosaltres aquí, eh? Que tinc el tata. Això és producció. Tranquil, tranquil. Que tinc el tata aquí. Però és que jo... Hosti, sí, fa una mica de por. Però que jo... No faig por, cabró. Jo no faig por. Fa una miqueta de por, més. Jo sóc un home. Està molt espantat, calmi. Estic espantat, però és normal. Jo crec... Estic a Barcelona, és el primer cop. Jo crec que el cotxe no li donaran. Si no té el passaport, no li donaran. És el meu tata. Clar, però ells no ho saben, que és el seu tata. Sisplau, només demano una mica de piedat. Pues que encara que aconsegueixi els diners, no li donaran. Jo el que vull és sortir el tata d'aquí, perquè jo l'he vist. I tenia... Estava igual que abans. Jo crec que no el podrà treure d'aquí. No li deixaran. Sap què pot fer vostè? Vull agafar una bici. És anar a Sants Estació. Per què? Allà hi ha un autobús que puja a Andorra. Llavors pot anar a Andorra, fer el duplicat del passaport, agafar diners i torna a buscar el seu tata. M'han dit que cada hora em cobren no sé quant. Això és desesperant. Rosent Victimetti. Aquest personatge sempre tan curiós. Bueno, bona tarda. Hem pujat aquí al Tibidabo. Que hem quedat amb Jaume Ferri. Aviam què ens explica. Home, Jaume Ferri, di pasti, que sóc jo. Què passa? Com va? Vine cap aquí, que t'ensenyo les vistes de Barcelona, que són una passada. Mira, mira, mira. A partir de la Nòria, cap a l'esquerra, tot és meu. Pam! Pam i repam! Què passa? Què va? Què va? Què va? Sí o no? M'ho he comprat? Ho he comprat tot. I mira, si gires a la dreta, allà tens una antena wifi que pillo el wifi des d'Andorra. Sí, allò és... Pla! Mira, tira cap allà dalt. Mira, mira, pla. Aquell d'allà dalt sóc jo. Sóc jo, el que passa que tenia el camí més llarg. Anirem a fer uns plànols, eh? Veus la Torre Agbar? Sí, no, m'he muntat una piscineta. Tranquil, anirem a fer uns plànols ara i si això ja ens tornem a veure. Bueno, soc Sara Corbonero i estem aquí al parc de la Ciutadella i ens trobem aquí amb una persona que no sé el que opine sobre els andorrans. Està aquí a Barcelona. Soc d'Andorra, jo. Yo fui una vez y me gustó mucho porque había mucho verde. No había visto mucha publicidad, pero tal vez como quería ir había puesto atención. Y vi que, si no estoy mal, es en Pau Clarís o Roger de Luria, como con Aragón, hay una oficina de, creo que es del turismo de Andorra, pero yo estaba particularmente atenta. ¿Un cop per any pugeu i que aneu a esquiar o...? No, a comprar. Ah, vale. ¿Y que ho has vist, alguna publicitat d'Andorra aquí a Barcelona o...? No, treballo a una agència de viatges, o sigui que troba ofertes bones. Ui, m'enganxes una miqueta, quina opinió tenim d'Andorra? Home, és que és una passada, però a part d'això, poca cosa més coneixem. Hi ha poca cosa a Andorra, no? Ah, no, també hem estat al Santuari de Meritxell, no és maco. Sí, Andorrano! Vale. Bueno, espera, que... El tabaco també està barat. Andorrano, dile que peco, ah, vale, si pues, te digo que está seco. Bueno, merci per contestar, gràcies. Però toma, toma, regalito. Però què estàs fent aquí? O sigui, qui ets tu? Jo estic venent tabac. ¿Qué tengo en la mano? ¡Marlboro andorrano! ¡Venga, venga! ¡A 3 euros el paquetito! ¡Toma regalito! ¡Marlboro! ¿Pero por qué vens tabac? O sigui... Porque tengo que vendre tabac y me haig de pagar la matrícula de la uni, tío. Yo es que soy de Andorra, ¿sabes? Agafo el tabac... ¿Qué no compres? Els indios, que em fan un preu especial...
I vinc aquí i vaig venent el paquetet, no? Tu tens aquí els paquis, venen la birra a un euro, pues jo el paquetito de Marlboro a 3 euritos. Toma, toma, regalito. Vaya tela, ja tens consignes i tot, no? Aquí... Clar, clar, he anat assajant, ha sigut tot un procés de preparació i tal, no? I, pues mira, aquí triomfando. Des del País de las Nieves, directo a mi mano, Marlboro andorrano. A 3 euros el paquete. I si t'has il·lusión, cómprate un cartón. I l'has anat a compre? Sí, claro, no te dic que estic aquí estudiant. Em pago la matrícula venent tabac. Bueno, bueno, moltes gràcies per haver-nos contestat. Sí, aquí a Barcelona continuant. Hi ha de tot, eh? Sí, bueno, és una jungla. Ens trobem a Sants Estació, lloc de pas de molts andorrans. Aquí segur que traiem alguna resposta. Venís de Andorra, ¿no? ¿Cómo sí. Os ha ido por ahí? ¿Qué os ha parecido? Pues de coña, mi primera vez que voy a Andorra he ido con mi pareja y nos lo hemos pasado súper bien. ¿Sí? ¿Todo bien? ¿Nos ha gustado? Sí, mucho, mucho. Fin de relax, que ya tocaba después de currar tanto y guay, muy bien. No, hombre, ¿cómo lo ves? Pienso ir este invierno a esquiar allí. ¿Tienes ganas de ir? Sí. ¿Te han dicho que está bien? Sí, me han dicho que está muy bien para esquiar. Ah, bien. ¿Algún amigo o algo te ha dicho? Sí, familiares. ¿La publicidad, no? No, publicidad no, ha sido por conocidos. Vale. Pues muchas gracias. Buen viaje. Bueno, sembla ser que, com es confirmen les coses, la publicitat que es fa a Andorra no té gaire resultat. Hòstia, tio, espera un moment. Aquest no és... Aquest no és... Torna a ser en Rosent, Viti. No m'ho puc creure. Rosent. Un altre cop plorant. M'esteu seguint, m'esteu seguint, m'esteu fent la vida molt malalt. M'estic molt malalt. No, home, no, però si li hem dit que vingués a Sants, d'aquí podria pujar cap a Andorra. No tinc diners, no tinc res. És veritat que el van robar. He de tallar els tíquets i quasi em fan fora. Estic desesperat i vull tornar a Andorra i no puc, i no em deixen. Ajuda'm, sisplau. Però aviam, d'alguna manera... No sé, colis al maletero de l'autobús. Deixa'm venir al cotxe amb vosaltres. No tenim puesto nosaltres. No diré res en tot el camí. Però que no tenim puesto nosaltres. Hem carregat, hem al plens. Maletero. Hi ha les maletes. Les maletes, jo soc una maleta, sisplau, jo vull ficar al maletero. Vostè no és una maleta, home. Com torno a Andorra ara. Ens parem els Mossos. Sisplau, vull venir amb vosaltres. Vull venir. No pot ser, sisplau. No pot ser. Sí. Vostè calmi's, quedis aquí, segur que algú l'ajuda. Algú l'ajudarà, tranquil, algú l'ajudarà. No m'ajudaran. Marxem, sí, sí. Marxem, marxem. No, que sí, algú l'ajudarà. Espera, espera, sembla que em segueix. Corre, tia, ens està seguint. Està una mica pirata, aquest pare. Espera, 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 espera. Encara em segueix? Està anant molt mal. Anem. Jo ja corria. Corre, corre. Marxa. Encara em segueix? Sí. Sí, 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 marxa, marxa. Anem, corre, corre, corre.